volem que tots els nostres pobles, de forma decidida, vagin sumant-se a aquest nou model de comunitat que fa de la gestió eficient dels recursos la seva senyera i demanant la implicació de tots els agents intervinents, ajuntaments, proveïdors, empreses. Ara és l'hora de canviar la forma que gestionem l'enllumenament públic, estalviant energia, també l'abastiment de l'aigua, facilitar la detecció de fugues amb les noves tecnologies, fent reduir les emissions del CO2, monitoritzant el consum, eliminar la petjada ecològica dels residus urbans.